Què tal? Benvinguts a l'entrevista. Joan Maria Roig i Grau primer va ser comerciant i després polític, alcalde d'Amposta durant 5 legislatures, del 1987 al 2007. Abans havia estat també durant 4 legislatures en regidor. President del Consell Comarcal del Montsià del 1987 a 1995. Diputat al Parlament de Catalunya en 4 legislatures, del 1992 al 2006. Senador per designació de la comunitat autònoma en 2 períodes, de 1995 a 2001 i del 2011 al 2012. I president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques entre 2001 i 2007. I tot mentre militava a les files de l'extingida Convergència Democràtica de Catalunya. Fou líder de Convergència a les Terres de l'Ebre i un dels polítics ebrencs més destacats en els darrers 30 anys. Què fa avui Joan Maria Roig i què n'opina de la situació de la seva ciutat, per exemple, d'Amposta, del seu territori, de les Terres de l'Ebre i de Catalunya? Li preguntarem personalment perquè l'hem convidat avui a l'entrevista. Benvinguts. És un currículum de llarg abast i segur que ens deixem molts dels càrrecs i també de les responsabilitats que ha ostentat el nostre invitat d'avui al llarg de la seva carrera política. Una carrera política, Joan Maria Roig, benvingut, què tal? Què tal, gràcies per la vostra invitació. Que va començar, tot i que, com hem dit a l'inici, vostè sempre ha guardat una mica de comerciant, no? Sí, jo sempre he dit, i és cert, que sóc botiguer, que tinc ànima de botiguer. De fet, m'ha servit això, este tindre esta ànima de botiguer, perquè això vol dir que t'agrada la gent, que t'agrada escoltar, que t'agrada el taulell. I, bueno, sí, sempre ho he mantingut, esta idea del comerç, de la botiga, d'este dinamisme que la gent que mos agrada el comerç portem damunt. Joan Maria Roig va deixar la política, va estar uns anys treballant a l'empresa pública, però ara què fa Joan Maria Roig? A què es dedica? Pràcticament no faig res. No es pot dir no faig res perquè cuido els nets i estic a casa, faig algun tipus de gestió alguna vegada, continuo escoltant i rebent a molta gent que em ve a parlar, però a la pràctica estic separat absolutament de la vida política i sense cap intenció de tornar, per cert. Com qualificaria aquest període inicial de quan un es deixa la política i passa de les llums a les ombres, és a dir, a l'estar al darrere dels focus? Perquè depèn de qui ha manifestat què costa això. Jo, i ho dic sincerament, no m'ha costat. Així ho vaig expressar en un moment determinat, si ara que féssim una mica de meroteca, veuríeu que jo vaig dir en un moment determinat, el dia que me'n vaig, me n'aniré, en tota la discreció possible, lògicament com a espectador, i puc fer algun comentari de les coses que passen al meu voltant, però sense cap rancança, sense cap situació de neguit per haver deixat una activitat pública que ha sigut efectivament, tal com has dit, molt intensa, però bueno, jo ho he administrat molt bé, això. Vostè comentava, hi ha gent que em ve a veure, em ve a explicar coses. Sí. Vostè també n'explica? Vostè també opina, també aconsella? Des del punt de vista personal, sí, perquè moltes de les gestions que fas en aquests moments són personals. Hi ha gent que continua tenint problemes, hi ha gent que li agrada escoltar una opinió, o li agrada simplement que li donen ànims i que l'espentegen per a tirar endavant, però l'opinió des del punt de vista polític, estrictament polític, home, me l'he reservat i jo crec que he de continuar en una situació, puc comentar-ho tot, però en una situació de discreció. Els que són de la seva corda, és a dir, anava a dir del seu partit, després en parlarem del partit, perquè sí, ha anat mutant el partit, sí. Li demanen opinió avui en dia encara? A la seva ciutat? Alguna vegada sí, i encara jo continuo militant, i en aquests moments sóc militant del PDeCAT, a pesar de que tinc l'ànima de Convergència, queda clar. Jo vaig ser dels que, quan se van fer les eleccions, les votacions per canviar o no de nom, jo vaig dir que havíem de continuar en Convergència perquè
la història de Convergència en aquest país ha estat molt, molt important des del punt de vista de la construcció del país, però bueno, avui, en un moment determinat, en l'anterior Ajuntament, doncs alguna vegada se'm demanava l'opinió i jo, lògicament, la donava. Però sense massa publicitat, torno a insistir en la paraula que he dit abans, una certa discreció, perquè és el que a mi m'agrada. Com valora que en els darrers 4 anys o en les últimes eleccions Convergència perdés la majoria absoluta, en aquest cas a l'Ajuntament d'Amposta, i aquest canvi que es va produir en l'equip de govern i aquest procés de 4 anys a l'oposició? Bueno, queda clar que jo respecto molt i tinc molt bona relació amb l'actual Ajuntament d'Amposta i amb l'alcalde d'Amposta, tot i que no comparteixo certes polítiques i certa visió que tenen d'Amposta, però el fet de que es perguessin les eleccions, bueno, van haver diferents circumstàncies, algunes doloroses i no massa clares, però en definitiva la democràcia és això, i la gent en un moment determinat opina i pren una opció. Jo crec que va ser lamentable, perquè l'acció de govern de l'anterior Ajuntament, de Manel Ferrer, etc., jo francament crec que va ser bona i va ser positiva. Però bueno, es van acumular tota una sèrie de circumstàncies que les coneixem tots, que van fer que, i suposo que també, que l'acció i el projecte de la gent d'Esquerra, que va saber, diguéssim, aprofundir en la voluntat de la gent d'Amposta, de les dones i els homes d'Amposta, i això va tirar endavant. Però, bueno, insistixo, això és la democràcia. Un Manel Ferrer que darrerament ve a les portades dels diaris precisament per, bueno, per tot aquest procés. Sí. Fa pocs dies el veiem davant d'una altra vegada els jutjats. Pareix que no ha volgut pactar amb la Fiscalia davant d'aquest tema de possible cobrament doble de dietes. Com ha vist el tema, com ha vist tot plegat? Francament, jo crec que la situació és absurda, perquè vull recordar que Manel Ferrer va tindre durant aquests últims anys 5 causes, de les quals 4 se li van arxivar. Per tant, algú havia fet denúncies que no s'ajustaven a la realitat. I ara li queda aquest tema, que jo confio que se'n sortirà i que se'n sortirà bé. No és el resultat de les entrevistes que va tindre la jutge ahir o abans d'ahir, efectivament, però jo crec que se'n sortirà, perquè no hi ha arguments i no hi ha elements. El que passa que això, situat a fa 3 anys i pico, en aquell moment de les eleccions, home, va ser negatiu, efectivament va ser negatiu. Va ser un dels punts que vostè comentava que tots... Sí, un dels punts que van afectar el resultat electoral, perquè bueno, al final totes aquestes circumstàncies acaben pesant en l'ànim de la gent, en l'opinió de la gent. Però bueno, jo confio, ja dic, és que hem de fer un anàlisi de la situació. Manel tenia 5 causes, i ara ni me'n recordo de quines són, algunes sí, però d'aquestes 4 es van arxivar. És a dir, que un jutge va dir que no hi havia causa. I ara li queda això. Jo quan vaig parlar amb Manel Ferrer li vaig dir, escolta, que et proposen un pacte en la Fiscalia, però per què un pacte en la Fiscalia? Perquè has de pactar en la Fiscalia. Pactar en la Fiscalia vol dir reconèixer que tu has fet més o menys un delicte. I per tant, si tu tens arguments i tens proves de que res del que diuen se't pot acusar, has de defensar-ho així. I crec que ho ha fet així i jo confio en que se'n sortirà bé del tema. Una Amposta, el PDeCAT pareix que està en l'ànim de renovar. Sí. Ja va fer públic fa mesos el seu candidat, Manel Macià. Quina és la valoració que em fa? Gent jove, renovació al partit. La renovació és obligada en tots els ordres de la vida i en la política també. A mi em va sorprès favorablement Manel Macià. És un xicot jove que té moltes ganes, que treballa molt el tema i que sobretot li veig que fa un missatge d'Amposta, uns eslògans, una marca d'Amposta. Això de l'Amposta magnètica és molt interessant. Els que... Bueno, que hem treballat per una Amposta potent, per una Amposta líder, per una Amposta que pogués tirar endavant, estos discursos de magnetisme, d'atracció, d'impuls, me semblen molt positius. Per tant, jo crec que, malgrat que és evident que pot tindre dificultats i segurament que les tindrà,
per tirar endavant la candidatura, però jo ho veig molt positiu. I com veu les pròximes eleccions? Veu el PDeCAT en posició de recuperar el govern? Jo crec que sí, tot i que és difícil, però jo veig, en tot cas, lo veig en una posició d'avançar. I després, en funció dels resultats, ja veurem com quedarà tot això, perquè tot pot ser molt, molt complex. Els que sentim el tema este del procés, com jo, d'una forma profunda, mos agradaria que pogués haver una empatia més gran entre l'actual PDeCAT i Esquerra Republicana i, en definitiva, totes les forces que aposten per la independència de Catalunya, per dir-ho clar, perquè el procés vol dir això. Però jo entenc que el procés és difícil i que els resultats seran complicats d'administrar. Quan sent que l'antiga Convergència no era independent o independentista i que s'hi ha fet darrerament? Això és molt relatiu. A veure, jo me situo en la meva persona. Jo sóc una persona d'arrels profundament democràtiques i, si ho vols que t'ho digui així, a casa meva, profundament republicanes. Mon pare era un home republicà que va fer la carrera de mestre i que el van expedientar d'una forma absurda. Per cert, fa un mes i mig o dos mesos vaig anar a Capitania General a buscar l'expedient de mon pare i me l'he llegit amb molta atenció. I al final no hi ha res, hi havia rencors, hi havia coses. Però ho dic jo perquè la meva ànima és una ànima clara, és una ànima republicana. Convergència, de la mà del president Pujol, i permeten que digui una cosa, també ho dic públicament, no és la primera vegada. Jo, a més de ser convergent, sóc pujolista. Crec que el president Pujol va fer una tasca extraordinària. Però en aquells moments el que s'havia de fer era reconstruir Catalunya. I així es va fer. I allí van coincidir diferents ànimes. Ànimes més independentistes, menys, més autonomistes, però sobretot en aquella idea de construir un país. I de fet jo crec que s'ha de valorar això, perquè es va fer una gran tasca de reconstrucció del país, en tots els àmbits, en tots els àmbits, però sobretot en l'esperit de cohesió, d'impuls, de solidesa. Ja no parlo d'infraestructures, perquè se'n van fer moltes i moltes i moltes. Jo recordo ara que vaig per en estos pobles i els ho dic, escolteu, és que jo quan venia aquí a primeries de fer política no teníeu aigua corrent, no teníeu aigua corrent. No hi havia cloaques. Bé, això, si vols, són anècdotes, però és un reflexe de la situació que fa 40 anys teníem en aquest país. Hi ha una tasca molt important, no només de Convergència i més gent, i del president Pujol i més gent, però de reconstrucció del país, que és el que va marcar en aquells moments. Després tot això ha evolucionat. Les nostres relacions amb l'Estat han estat les que han estat. I valga la redundància en aquest cas. I això ha fet que sorgís aquesta ànima que estava allí, que és l'ànima de la república, de la independència, del procés en definitiva. Precisament parlant de Convergència, durant tots aquests anys hem anat veient els canvis que van començar per la separació respecte al soci durant molts anys que va ser Unió, i posteriorment hem vist que de Convergència han passat al Partit Demòcrata i del Partit Demòcrata actualment hem assistit a la reconversió amb la Crida per la República Catalana. Com valora tots aquests moviments, tots aquests processos, i si sap vostè cap a on va aquella Convergència? Bueno, jo crec que en primer lloc el tema d'Unió és un tema anecdòtic. Unió sempre va ser un partit en una certa història, i els ho reconeixo, i una acció determinada, però era un apèndix de Convergència. No tenien més valor, i això s'ha demostrat posteriorment. Des del punt de vista de tot este... La transformació en el PDeCAT també m'he expressat. Jo hagués mantingut i defensat la posició de Convergència, perquè em semblava que era un tema que hi havia prou arguments per a mantindre aquesta situació. Ara ha sortit este, jo no diria fenomen, sinó aquesta situació que ve derivada de la situació actual del procés, que és el tema de la Crida.
Deixa'm que sigui prudent. Això, jo tinc molts amics que ja s'han apuntat a la crida. Jo no ho he fet encara, perquè crec que, com va dir algú bastant important, sobretot en els processos d'aquest tipus, el que ha d'haver és unió. Jo encara no veig aquesta unió, i no estic parlant d'unió democràtica, sinó la unió de les forces de cara a un objectiu. I per tant, sóc en aquests moments, estic a l'expectativa, no dic que no, no dic que sigui un procés irrellevant, no, perquè 40.000 o 50.000 persones ja s'han afiliat o s'han apuntat a la crida, però hem de veure com s'acaba de consolidar tot això, sobretot des del punt de vista d'un gran objectiu, que és l'objectiu d'una Catalunya potent, d'una Catalunya que no depengui, que no estigui hipotecada permanentment per aquesta Espanya que ens ha tractat molt i molt i molt malament, i per tant aquí es necessita unió. I segurament que es necessiten moviments d'aquest tipus, que són moviments populars, que venen de l'arrel, que venen del poble, com ho ha estat l'ANC i com segurament que ho ha estat en unes altres característiques, Òmnium Cultural, etc etc. Però bueno, de moment estic a l'expectativa. Vostè ara es manifestava plenament convergent i pujolista. Sí. Hi ha gent que no ho reconeix, és a dir, que a partir de tot aquell tema del 3%, pareix que hi ha gent que se n'ha desfet dels lligams de Convergència. Bueno, ho veu prou raonable? No, francament no. I a més, jo crec que el temps mos acabarà donant la raó. Des del punt de vista del president Pujol, deixant-lo completament llimpio de qualsevol cosa. De fet, en aquests moments no hi ha cap acusació cara a Pujol. Hi ha alguns temes familiars que jo hi prescindeixo perquè a més no m'interessen. Però jo crec que no hi ha res de sòlid, i des del punt de vista de Convergència, bueno, ja ho veurem com acaba també això del 3%, que sigui dit de pas, en un moment determinat de la història d'aquest país ha sigut una cosa que ha empastifat a molts de partits polítics, i tenim proves recentíssimes. Per això jo sempre he pensat que s'havia de fer una defensa molt important, sobretot de l'acció política de Pujol i de Convergència i de lo que això va representar per a aquest país. Aquests moviments que han acabat portant a Convergència a la crida, tot aquest procés, els canvis han anat acompanyats del procés, han estat o estan liderats per una persona, per Carles Puigdemont. Sí. Va ser el substitut d'Artur Mas al capdavant del partit, al capdavant de la Generalitat de Catalunya. Com valora el que ha fet i la posició que ocupa actual dins de les línies que marca en el partit? A veure, jo crec que, primera qüestió, jo crec que Puigdemont és un personatge d'una qualitat personal i política extraordinària. Això per a mi és evident. Jo no el coneixia massa, el Puigdemont, fa pocs anys, però jo crec que és una persona rellevant i que té un gran discurs. Primera qüestió. Segona qüestió. Puigdemont és l'artífex de que en un moment determinat l'OPDeCAT o Junts per Catalunya, que més igual en un moment determinat, guanyen les eleccions. I, cuidado, que eren unes eleccions les del 21 de desembre, trampa. I això se fa per l'encapçalament i la voluntat de Puigdemont. I, per tant, jo en aquest sentit l'admiro, lo respecto i li dono suport. Ara, com que sóc crític en moltes coses, no acabo de veure en aquests moments la funció de Puigdemont en relació al procés, en relació al PDeCAT. El PDeCAT, esta setmana passada va haver una assemblea del PDeCAT. A mi no em van agradar les formes del PDeCAT ni la liquidació de certs personatges del PDeCAT, i per tant jo crec que s'ha d'administrar tot això en molt més sentit comú, i s'ha d'administrar tot això en uns objectius molt clars, i sobretot des del punt de vista de la Unió. És a dir, tot allò que és fàcil, faci Puigdemont o ho faci qualsevol altre, o ho faci un ciutadà del carrer, que és el que sóc jo en aquests moments, que vagi en l'objectiu d'unir, d'amassar voluntats, de tirar endavant el projecte, jo crec que això és positiu.
En aquests moments, bueno, tinc dubtes. Clar, quan es parla de transversalitat, sempre va lligat a afegir al projecte a gent que, si bé està en condicions de compartir una part d'aquest projecte, no estem parlant de la pròpia militància. Això obliga els militants, a la gent del partit, a fer uns sacrificis que moltes vegades se'n diuen pas al costat. Els veu justificats, aquests sacrificis de la gent de partit, perquè altra gent de l'entorn que no són del partit acabin posant-se al capdavant? Saps el que passa? Que jo no hi veig un sacrifici, Francament, jo no hi veig un sacrifici. Jo crec que els objectius que han són tan importants que qualsevol posicionament és vàlid. De la mateixa forma que hi ha gent que se pot sentir sacrificada perquè el projecte va en una línia determinada, també hi ha gent que s'hi adhereix. I tot el que sigui sumar, tot el que sigui unir, això sempre és positiu. Per tant, jo no ho volia des d'aquesta perspectiva. Jo crec que la gent del PDeCAT, com la gent d'altres moviments o partits polítics, sigui la CUP, sigui Esquerra, siguin inclús els socialistes. Quan jo vaig començar en política, la gent del PSC, hi havia molta gent, bons amics meus, per cert, que teníem una ànima catalanista claríssima. Ara aquesta gent també es veuen decepcionats, se veuen separats. És a dir, estem en un moment molt convuls que jo crec que el que s'ha de fer és un esforç per unir, per una banda, i per clarificar. Des de l'1 d'octubre cap aquí han canviat moltes coses a Catalunya. Sí. N'hi ha impossibles de refer, eh? Bueno, hi ha situacions. Primera qüestió és l'1 d'octubre no es pot oblidar. Els catalans no ho podem oblidar. I abans parlaves tu de transversalitat. Jo, és que l'1 d'octubre va ser un moviment transversal extraordinari. El meu poble, ens vam ajuntar centenars i centenars i centenars de persones que, home, alguns jo no els hagués vist en una etiqueta de... Però estaven indignats. Va haver un moviment extraordinari en contra d'una situació agressiva, violenta, per part de l'Estat. Una visió agressiva físicament, però des del punt de vista institucional i polític i de competències i de tracte, ja feia molts anys que anava això. Per tant, jo crec que el dia 1 d'octubre van canviar moltes, moltes i moltes coses. Jo aquí tinc nets, ja en tinc un net de 16 anys. Este ja està dins del procés. Bueno, això explica moltes coses. En tot cas, després, a partir de tot allò, de tots dels resultats de l'1 d'octubre, el govern de Catalunya es veurà legitimat per tirar endavant una sèrie de mesures que van acabar amb la proclamació, no, aquesta proclamació confusa de la República Catalana, aquells debats en el Parlament tan polèmics, i que la unilateralitat al final bueno, prengués un protagonisme que després s'ha hagut de, no sé si la paraula més adequada és amagar o deixar per una altra ocasió. A veure, jo suposo que en tot aquell procés de finals de l'any passat, procés de l'aprovació de la República, la marxa atrás i tot això, en primer lloc hi ha molta història que l'haurem de conèixer en el temps, perquè hi ha moltes facetes d'aquesta història que desconeixem. Hi ha moltes converses privades, hi ha moltes pressions, hi ha situacions, però també crec que hi ha errors per part nostra, per part de la gent que vam impulsar el projecte de República. Va haver precipitació? Jo crec que sí. Evidentment que les coses, si es fessin ara de nou, si això tornés a passar el mes de setembre, això no es viuria ni s'actuaria de la mateixa forma, perquè és evident que van haver errors. Es va menospreciar el contrincant? Jo crec que... no ho sé, o potser se'l va apreciar massa, o potser és el contrari. O potser és que les veus que van haver en aquells moments i les pressions que van haver per baix i les amenaces que van haver per baix se'ls va donar un valor superlatiu. No ho sé, tinc els meus dubtes. Insistixo que això mos ho aclarirà la història. De tot aquell procés tenim gent a la presó, sí, bons i tenim amics. Gent exiliada. Bons amics.
que acabarà passant? A veure, jo confio en que el mes de setembre, octubre, des del punt de vista dels exiliats, ja veu que hi ha hagut un avanç important, és a dir, que la justícia alemana i la belga i l'escocesa i, en fi, i la suïssa, aquesta gent han fet passos molt importants perquè en aquests moments tota aquesta gent que està a l'exili, que estan a Brussel·les, poden circular sense cap problema per tot arreu, menys per Catalunya i Espanya. I això ha sigut una acció de política i judicial molt important, perquè tot el procés este és un procés equivocat. Si Espanya s'ha equivocat i el jutge Llarena s'ha equivocat, i ara ho estan veient que s'han equivocat. El que passa, quin és el problema que tenim? Que tenim bons amics a les presons, i estos estan allí, a les presons. Esperant què? Esperant que el mes d'octubre, pareix, el mes d'octubre o el mes de novembre, se pugui dictaminar. Jo confio en que hi haurà una actuació de la Fiscalia, que el govern, d'una forma o altra, el govern socialista, prendrà mesures, les que pugui fer, que les pot fer, perquè la Fiscalia depèn de l'executiu espanyol, i aquesta gent els veiéssim al carrer d'una forma relativament ràpida, perquè és absolutament inadmissible. Hi ha gent que jo conec molt i que estimo molt, a més, com el Pep Rull, el Turull, el Forque. Escolta'm, aquesta gent no poden estar a la presó. No hi ha base jurídica, judicial, per atindre en aquesta gent de la forma que els tenen a la presó. Per tant, jo confio en que això se resoldrà favorablement. Per acabar, tot i així, el govern socialista està encapçalant el govern de l'Estat. Cal seguir amb aquesta dinàmica, perquè si no, hi ha veus que també el Partit Socialista no estan per la labor de... A veure, en això hem d'entendre la situació. Primera qüestió, el Partit Socialista està governant en aquests moments perquè una sèrie de gent, entre ells la gent del PDeCAT, van apostar per ells i van fer una moció de censura a Rajoy, i en aquests moments el Sánchez és president perquè han uns vots. I això s'ha de tindre en compte, perquè la política és això. Jo he estat senador i diputat durant molts anys i sé com se tractaven els temes, com se plantejaven, com se pactava, etc. etc. Per tant, aquí hi ha una situació que s'haurà d'acabar de resoldre. Els socialistes tenen pressions també, perquè hi ha una part del socialisme. Jo sempre dic que quan vaig estar a Madrid, vaig estar uns anys, vaig fer moltes amistats i bones relacions en gent demòcrata, en gent que tenia una base demòcrata terrible. Però el tema de Catalunya no l'entenia ningú. No l'entenia ningú. Insistixo, ni bons ciutadans, ni bons demòcrates, ni tal. Especialment socialistes, però no només socialistes. Vaig compartir molts ratos amb els bascos, etc. etc. Per tant, jo crec que ara, en aquests moments, hem de confiar en que el sentit comú s'imposarà, que el Partit Socialista de Sánchez prendrà mesures en la línia de traure els presos de la presó, i després d'avançar en un pacte en Catalunya, que pot ser un pacte a llarg termini, això no serà de 2 o 3 mesos o 4 mesos, però jo crec que la cosa pot anar per aquí. Joan Maria Roig, exalcalde d'Amposta, exdiputat, exsenador, expresident del Consell Comarcal, ex moltes coses, actualment ciutadà, sí. I com vostè ha dit, fent de iaio. I gràcies per venir, per acompanyar-nos i per donar-nos la seva valuosa opinió al respecte de tota aquesta actualitat que li hem posat damunt de la taula i que ens ha agradat escoltar. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Joan Maria Roig, un líder polític dels darrers 30 anys a les Terres de l'Ebre, que avui hem tingut amb nosaltres perquè volíem conèixer la seva opinió respecte a l'actualitat de la seva ciutat, del territori, de Catalunya, i de tot el que tenim plantejat els catalans i catalanes al davant nostre des dels passats darrers mesos. També d'alguns temes de futur li hem preguntat i n'hem volgut saber la seva opinió. Moltíssimes gràcies, com sempre, per la seva atenció. Tornem en el següent programa. Adéu-siau.